Avui Samaruc Digital vos proposa una ruta encantadora que discorre al peu d'un gegant mític de l'interior de Castelló. Un ésser de pedra ben volgut i admirat per muntanyers, excursionistes i amants de la natura. Aquest tità de pedra s'anomena Penya Golosa i nosaltres li donarem completament la volta. Fixem l'eixida al santuari de Sant Joan de Penya Golosa, a 8 quilòmetres de Vistabella del Maestrat. Aquest és un bon lloc per a deixar el nostre vehicle i caminar. El nostre guia és el biòleg Josep Carda, primer director del Parc Natural de Penya Golosa i, per tant, un gran expert del paratge que ens guiarà sàviament en el camí. Nosaltres ara estem en Sant Joan. Sí. I el que anem a fer és la ruta circular que envolta el pic. Bueno, i de temps, més o menys, de des d'ací? Des d'ací a peu, calculo unes 4 hores, més o menys. Mm-hmm. Una horeta per a pujar i unes 3 hores per a fer-la circular. Molt bé, doncs anem. Bona? Vinga. L'inici està on comença la pujada al cim. Des d'ací seguirem una pista forestal que passa pel Mas de la Cambreta, la Nevera i algunes fonts. Caminarem al peu d'unes parets rogenques i pel costat de la balma de la Cova del Sastre. Finalment farem cap al punt d'inici després de passar per la Font Trobada. Farem camí durant unes 3 hores. Els primers metres discorren per la vora del Mas de la Cambreta. És una ruta fàcil que se pot fer en família, no té grans dificultats, o sigui, la podríem catalogar fàcil, entre fàcil o molt fàcil. No? La precaució dur aigua, perquè sempre que siga un dia calorós, si hi ha un dia que isca el sol, en l'exercici anem a deshidratar i farà falta dur aigua i menjar per si se vol fer un mosset en el mig de la ruta, no? Per no fer-la d'una tirada. Un senyal que indica la presència de la nevera del segle XVII és el punt precís per a desviar-nos de la pista forestal. Des d'ací passarem per la Font del Pas, deixant a la dreta la masia del Renovell, ja del terme de Villahermosa del Río. Els caminants gaudirem de totes les cares d'aquest gegant petri. Nosaltres hem arribat al punt més espectacular de la ruta, 200 metres d'una vasta paret ratllada de cridaners colors rojos, ocres i marrons. Ara mateix estem en un lloc on s'aprecia un paisatge molt bonic de lo que és la part, en este cas, sud-est de la muntanya. La paret en la que se poden diferenciar els diferents substrats calcaris, alternància en silici que hi ha. Als voltants del Penya Golosa és fàcil veure la fauna més gran de les comarques valencianes. Si anem en silenci i tenim un poc de sort, podem veure cabres monteses, sobretot. Podríem veure també en les zones més boscoses, cabirols, no és d'estranyar voren, i després voltors, sobretot voltors. Després d'uns 40 minuts de ruta suau i de baixada, fent cap a la Cova del Sastre, un antic refugi per al bestiar i el pastor. En poc més de 3 hores, arribem a la fi de la ruta circular que li pega la volta al Penya Golosa. Avui hem tingut la sort de gaudir dels colors d'aquest gegant de pedra, des de la nostra visió de caminants apegats a la terra, però també des de l'aire, com si fórem un voltor planejant per un dels paratges més bonics del País Valencià.